poco orgulloso de haber sido de los primeros que comprendieron que Terra Alta y su garnacha blanca era uno de los grandes blancos de nuestro país. Estan ficant garnatxes amb nom i cognom, de llocs com la Terra Alta, de finques bastant concretes, que ens està donant uns vins totalment fantàstics i d'alta gamma. La garnacha de la Terra Alta tiene unas características que no tienen muchas garnachas. En primer lugar, este toque que dan en nariz, a unos suelos tan pobres, pero que dan una gran mineralidad, un gran especiado, unos grandes balsámicos. Hay unas garnachas blancas para volverse loco. I'm really happy to see that in the last years the focus on Garnacha Blanca has grown so much in Terra Alta, and Garnacha Blanca from Terra Alta brings a kind of, again, drinkability, but with good acidity levels and the freshness which makes the wines pleasant, with good complexity and very attractive. Estic molt content amb l'evolució de Garnacha Blanca perquè vaig tastar la primera vegada potser 2007 i ara hi ha molta evolució i és un raïm, crec, amb molta potencial. Terra Alta es como el nuevo precursor de ciertas variedades autóctonas y que viene a ser una denominación de origen bastante novedosa, nueva dentro de todo este grupo de Cataluña y que de verdad ha hecho destacables garnachas blancas en cuanto a la mineralidad y la grasitud del vino. Espero que el concurs de les garnatxes del món vagi molt bé perquè això és bo per la Terra Alta i és bo per tot Catalunya, al final, i és bo pel vi català, que també necessita un cert impuls.